Avui al Backstage de Flashback ens visita un dels grups més coneguts de casa nostra. Han celebrat 10 anys perquè el 2011 van treure el seu primer àlbum, que es deia Cançons 2011. No us hi vau matar massa amb el nom, nois. I ara entren al Backstage amb un nou disc, el 7è de la seva carrera, que es diu Paracaigudistes. Eric Vergés, Roser Cruells, Jan Riera, benvinguts al Backstage de Flashback. Hola. Gràcies, hola. hola. Moltes gràcies. No sé si benvinguts, perquè No t'ha aquest agradat? comentari els hi has desmuntat el primer àlbum. Mira, ho vam comentar l'altre dia al programa. Dèiem, podríeu haver fet una sèrie de tots els discos que s'haguessin dit cançons i l'any, com fa Adele amb la seva edat. Va ser una de les idees. Sí, Abans de fer la postal. Molt descartada de seguida, també t'he de dir. La vam proposar. Cançons 2011, perquè no sabíem... Era un recull de cançons que s'havien anat apareixent i va ser com, bueno, va, la posem. A més, era autoditat, tenia un punt una mica, pues... Indie. Casolà. Indie, m'agrada ser indie. Queda molt millor indie que casolà de cop i volta. Bueno, i a més era de descàrrega gratuïta, vull dir, ho vau fer allò molt... Vinga, anem a provar què tal, no, la cosa? I de fet encara continuem de descàrrega gratuïta. O sigui, qui se'l vulgui descarregar gratuïtament de la nostra web, l'àlbum continua sent així, de ser la nostra filosofia des del començament i mai l'hem perdut. El de la discogràfica ens està mirant ara. En Ramon els està dient que no. Al Backstage de Flashback sempre comencem amb una pregunta, no serà diferent amb els catarres. Com esteu? Bé, no? Molt il·lusionats, amb ganes de començar a fer la nostra feina, que és fer concerts. Al final, tot això és una excusa per fer concerts i estem amb moltes ganes, la veritat. Ganes de fer concerts i que s'acaben les entrevistes. No, jo em passo bé també a les entrevistes. Esteu molt agobiats a les entrevistes? No, gens. Què han de dir si ens tenim aquí a punta de pistola, pràcticament? T'imagines que diguin que sí, se'n van? No, i a més ahir vam preguntar als nostres oients com van viure l'apagada que vam patir a tota Catalunya, a tota Espanya i Portugal també, i us volíem preguntar a vosaltres on us va pillar aquesta apagada. Aquí? Aquí, sí, exacte, fent promo. O sigui, estàvem en un descans entre promo i promo, ens vam anar per aquí a Passeig de Gràcia a comprar, i de cop es van apagar els llums de totes les botigues, ens vam fer fora. Ostres. I aquí ens vam quedar sitiats pràcticament tot el dia fins que vam poder marxar. I sense promo. I sense promo, exacte. Vam anar passant per als llocs i vam dir, què fem? I vam dir, bueno, quasi que no. Perquè no podem localitzar qui haurà de fer les entrevistes i també vull fer promo de lo nostre mentre està passant una altra cosa molt important, tampoc no tenia cap sentit. I sort que no us va enganxar el divendres, el dia de sortida del disc, perquè això sí que hagués sigut fotut, la gent sense poder-vos escoltar, els fans esgarrapant les parets. Vés a saber, aquestes coses després, no? Encara tenen més ganes i després igual funciona millor, jo què sé. Sí, a part així, tampoc molava. No, totalment. Avui ens venim a presentar aquest disc Paracaigudistes. Clar, amb el disc heu anat tots junts a tirar-vos en paracaigudes o com ha anat la cosa? No, jo sóc l'únic que m'he tirat. Sí, Sí. Ets l'únic valent. No sé si valent o inconscient, però... Vosaltres l'heu tirat o no? No? Ho tinc pendent. Jo us ho recomano, per fer almenys un cop s'ha de fer. Sí. Jo és que no vull morir, no vull pagar per intentar morir, saps? Home, no. No, pagues més pel vídeo, no? El vídeo és més car gairebé que tirar-te moltes vegades. Però a més te l'agafes segur, perquè no ho faré mai més. Exacte. Després has de una cara de tonto que no... Però us veu plantejar tirar-vos tots junts per fer la promo del disc? No, de fet, no. Descartadíssim, I no ho farem perquè és metafòric. Després us expliquem el significat de què vol dir, que realment no és tirar-se en paracaigudes, però sí que vam sortejar un salt en paracaigudes entre la gent que feia pre-save, que crec que l'hem d'anunciar aquesta setmana o la setmana que ve, crec que la discogràfica ho anunciarà. I si algú altre sí que es tirarà, nosaltres no. Vosaltres no, Per què el títol del disc? Doncs, bueno... Vols explicar tu? Bueno, funciona a molts nivells. El tema de paracaigudistes és perquè nosaltres pensem que les persones com que agosarades, que s'atreveixen a viure una mica sense pensar tant en les conseqüències, sinó guiant-se una mica més per l'instint o per les emocions del moment, té aquest punt de llançar-se al buit, no? Llançar-se a la piscina sense mirar si tens aigua o qui et recollirà, no? Al final. Perquè saps que al final tenim a les persones que ens estimen al costat, que funcionen una mica com els paracaigudes de la vida. I nosaltres a la vegada també som com paracaigudes d'altres persones, no? Tots estem caient una mica al buit des de que naixem fins que aterrem, no? I tot aquest camí que amb sort serà llarg, no? Ens hem trobat diferents històries, no? Doncs al final les relacions humanes són el que compten. Tots són paracaigudistes, m'ha agradat molt això. Tots són paracaigudistes. T'has posat ara molt profund. Sí, perquè... No sé si m'ha quedat molt bé, però ja ho heu entès. Bueno, no, sí, però mola perquè realment ens plantejàvem com el salt en paracaigudes com si fos la vida, no? Al moment que neixes et tires comences un salt que no hi ha marxa enrere. Sempre aniràs cap avall, pots anar més lent, pots intentar esquivar els vents, pots intentar que sigui bonic. I el que mola és aterrar sense aterrar el més
el més tard possible i que quan aterris s'acaba amb una cançó que es diu Gràcies, puguis donar gràcies a el que has viscut i això era una mica sí. Això és el que molaria que expliquessis. Aquest era el discurs que teníem preparat, no? Això no era la idea. Sí. S'ha de dir que aquestes reflexions tan profundes i tan xules que un cop les expliqueu com molt ben pensades dius, no ho havia pensat, és maco Total. això. Però jo em vull imaginar el moment en què un diu no, perquè tots són paracaigudistes, perquè tal, que us mireu entre vosaltres com aquesta anada d'olla. Això va passar o veu comprar la idea ràpid? És que de fet va néixer primer el nom del disc que la cançó. La cançó va venir després. Primer el disc tenia molt clar que es diria Paracaigudistes, havíem barallat diferents possibilitats i ens encaixava molt bé amb tota la temàtica de les cançons, que totes parlen una mica de diferents etapes o relacions humanes, vagin bé, vagin malament, et portin un lloc o un altre, però la cançó va sortir l'última setmana, gairebé l'últim dia. Jo vaig escriure una cançó un moment amb la guitarra i vaig pensar, hòstia, això encaixa molt bé amb la temàtica del disc. A més, diu Paracaigudistes, si no la poso en aquest disc ja no la posaré a cap disc. Havia de ser-hi. Ens va agradar a tots, a la discogràfica també li va agradar, i vam dir, doncs va, la gravem, pim-pam, i a més també desprèn tot aquest sentiment del que parla el disc, no? De fer les coses sense pensar-te-les tant, no? Una cançó no gaire produïda, que surt com surt, i és així, i ja està. Paracaigudistes, l'últim disc dels Catarres, va sortir aquest divendres, 25 d'abril. Sabeu que el 25 d'abril del 2012 vau treure Tintín i la contorsionista? No ho sabíem, no me'n O sigui, recordava. ho vam repassar l'altre dia al programa i vam dir, o és casualitat o és buscadíssim i diuen ens va anar molt bé amb això, anem a fotre-li. No ho sabíem. Doncs vam fer l'aniversari de la cançó el mateix dia que traieu el disc, ja sabeu que teniu aquella maqueta, aquell EP, no sé com voleu dir-li. No sé, 13 anys després, no? 13 anys després, el mateix dia. Realment va ser casualitat, perquè era com, l'havia de treure no sé quin dia, i va ser com, no, perquè no sé què, no, perquè Setmana Santa, no, després ja de Sant Jordi, i el mateix dia, no, el 25, i al final va ser com, bueno, al final ja ens passarem al concert. Ens hem anat retrasant amb l'entrega del màster i tot, i l'únic dia que... Riuen per allà, també. I en aquest disc Paracaigudistes parleu molt d'amor, però també d'un amor com més madur, no és tant un amor adolescent com vull estar amb tu, potser. Era una cosa que sabíeu que anava a passar, doncs que al llarg dels anys canviaria la forma de parlar de l'amor en les cançons? No ho sé si ho sabíem, però, home, som conscients que ens fem grans i al final també vols explorar els temes, al final les coses que vius, no? Vivim l'amor de les nostres famílies, parelles, etc. I el vols explorar de diferents maneres, no? També de maneres més madures, no ho sé, però suposo que també l'edat t'hi porta a intentar buscar-li explicar-ho d'una altra manera, no? Al final seria estrany, no? Potser sí que entéssiu ara sobre amor juvenil, no? El Vull estar amb tu parla dels crits que sent el veí, vull dir, al final... Ara potser seria una mica raro, no? Bueno, no ho sé. Home, tothom a casa seva que faci el que vulgui, no? Evidentment, sí, però vull dir que... Per això mai és tard, eh? I aquest nou disc també, Eric, t'ha portat a una cosa que no només canvien les lletres, sinó que també canvia el look. Sí, mira. Què ha passat? Ve una crisi existencial aquí darrere? Què ha passat? No hi ha cap crisi. Quina mania amb lo de les crisis. No sé quantes... No, és simplement portar el cabell llarg i estava molt cansat, sincerament, de portar-lo llarg, i era un rotllo, i vaig dir, pues, si me'l tallo del tot. I em vaig rapar, i l'altre dia fent bromes, no sé, que no te'l tanyeixes, tal bé. Va. Aguanta'm el cubata. Aguanta'm el cubata. Fa molt de futbolista, trobo, tenyir-se el cabell. Sí, a més, l'Amin m'ha copiat ara després i dic, bueno, pues ja està. I a més, durant la cançó La Fortuna, que sona aquí a Flashback, dieu no sóc ningú sense aquesta família. Entenc que referint-vos als Catarres, us veieu més que les vostres famílies reals, de sang? Bueno, no sé si... Bueno, també, es pot llegir en molts contextos, no? Sense la família real, però també la família creada, no? Pot ser el teu grup de música, en el nostre cas, o pot ser els teus amics, o fins i tot els companys de feina. Ningú està sol a la vida, i si estàs sol és molt trist. I quina és la pregunta? que si us veieu més entre vosaltres que amb els amics, família... Depèn de les dates, bastant més, eh? Depèn. Quan estem de gravacions, quan estem de concerts... Ara ens organitzem millor per no veure'ns tant. És veritat. Teniu més els vostres espais, no?, una mica, cada vegada més. Sí. I mira, aquí a La Fortuna també parleu de ja he estat a les dues parts d'un cor trencat. Tornem amb l'amor, però què és millor, que et deixin o ser deixat? Aquesta pregunta ens la van fer l'altre dia, mira. No som els primers que l'hem pensat. Encara no sabem contestar. No. Òbviament és millor sempre deixar tu, no? Hi ha aquesta lògica, però també arribem a la conclusió que no sempre és així. A vegades t'arrepenteixes de la decisió que has pres, no? I quan tu vols tornar després, l'altre no vol, ja ha passat pàgina, dic, no, oblida'm, no? De les dues parts n'aprens i n'has d'aprendre. I crec que és important viure les dues.
Molt frase Twitter, ja ha estat a les dues parts d'un cor trencat. Estic bastant orgullós d'aquesta frase. No, i a més sí que és veritat que és molt important estar a les dues bandes, perquè si només estàs sempre a la que deixa, després quedes com un snob sempre, no acabes d'entendre per què a l'altra persona li pot fer mal que la deixis. Llavors és important que et trenquin el cor algun cop a la vida. S'ha d'experimentar tot. Doncs vinga, proveu, no? Que us trenquin el cor. Aquest és el missatge. Moralina. I a més passa una cosa, i és que ara deveu venir d'una època de prendre moltes decisions, òbviament de treure el disc tal, deveu estar cansats més que mai l'un de l'altre, els uns dels altres. Us costa molt prendre decisions? Ho feu sempre els tres junts? A veure, ens costa prendre decisions perquè som tres molt diferents. O sigui, tenim gustos molt diferents, caràcters bastant diferents, però jo crec que amb els anys, també l'altre dia ho dèiem, que també ens hem sabut com complementar i trobar les parts bones que té cadascú i fixar-nos més en aquestes parts que no pas enrocar-nos amb la part com que no ens fa bé, no?, de l'altre. Bueno, no ens fa bé o que en alguns moments pot encallar alguna cosa, no? Discutir-nos, ens discutim bastant quan fem un disc, però també sabem sortir. Sí, passa les millors coses. Sí. Discutim i la gent es pensa que ens enfadem molt. No, però ens sortim molt ràpid, Però també. després és com... Són microenfadamentes, no? D'aquestes d'un moment de tensió i després ja cadascú tan tranquil. Sí, exacte. O sigui, crec que amb els anys hem après això, no? A dir molt el que pensem, a tirar-nos molt els plats pel cap i ser molt sincers amb les nostres opinions i no agafar-nos alguna personal de dir, ostres, aquesta persona si em tracta així o si em diu això. Bueno, si em tracta així, evidentment no ens tractem malament, però si em diu això ara tan així enfadat és perquè no és res personal, és que està molt enfadat amb la situació, però amb la persona no, saps? Se separa ja, i es marquen límits sí, també. totalment. Vull dir, els catarres són una família unida, tranquils, no patiu. Si estem aquí avui en dia, jo crec que aguantarem. Oh, i tant, tu diràs, celebrant ja els 10 anys que vau celebrar el 2023. Nois, en aquest disc Paracaigudistes també hem trobat moltes paraules d'agraïment. A les cançons Ets part de mi i també acaba el disc amb un gràcies. I veiem com això, molta devoció cap als fans, cap a les vostres persones properes, les famílies, cap a vosaltres mateixos, els membres del grup. Ens esteu deixant? Jo espero que no, que sigui una finta, No. És un moment de... Bueno, és una cançó que simplement és per agrair-nos, al final, entre tots, que estiguem allà, no?, uns pels altres, perquè també a vegades estem molt centrats en lo nostre i de tant en tant convé mirar al voltant i dir, hòstia, al final també tornant al tema aquest de no som ningú sense aquesta família, és això, estem tots junts en aquesta aventura i ens ho hem d'agrair també, no?, perquè a vegades no és fàcil, segons aguantar-nos a nosaltres segurament no és fàcil, a estones, perquè també són feines rares, no?, que t'obliguen a gestionar-ho diferent, i està bé agrair-ho a les persones que tenim a prop. La Roser de seguida ha fet no, jo crec que no, o sigui, precisament jo crec que ara també ho hem disfrutat fent aquest disc. Hi ha altres anys que, malgrat sempre hem tingut una sensació satisfactòria quan hem acabat un disc i hem estat molt contents del que havíem fet, sí que el procés alguns cops havia estat com molt difícil i molt desgastant emocionalment per arribar a un lloc, perquè al final és això, no? Volem presentar una cosa que estiguem convençuts els tres i moltes vegades ens porta doncs, a tenir molt conflicte, no? I aquest cop jo crec que ja ens ho veiem a venir, bueno, després de 7 discos, sí, i ho hem organitzat diferent també, hem previst que passaria això. Llavors ja amb aquesta consciència jo crec que l'hem començat des d'una altra perspectiva també. El 31 de maig tenim un rasmatàs allà amb pràcticament tot venut, o sigui, afanyeu-vos si voleu anar-los a veure perquè queden poquetes coses. Què ens hem d'esperar d'aquest nou directe dels Catarres? És que és curiós perquè jo crec que ja hi hauria sold out, el que passa que fa uns mesos es va anunciar a la final de la Champions. No! El mateix dia i a la mateixa hora. Així no ho sabien, ara ho has recordat. Bueno, està bé perquè hi ha molta gent que no paren de rebre DMs de que s'esperen, que no saben què fer, si farem alguna cosa aquell dia. I per això anaven les entrades de Girona es van exaurir al desembre i aquestes anaven a la primera de gener o així, jo crec que ja anaven així i a la que no sé quan es va anunciar es van quedar estancades allà. Sempre al futbol, Però... Sou tan pesats. Però ahir ja van pujar una mica, en queden 200 ara. Va, és que... 200, però hem de dir que jo crec que s'han venut més perquè ho hem dit. Intentarem fer alguna cosa aquell dia. O sigui, estem mirant opcions. Si passa, és que ho estem dient tant que després no passarà. I per estem això projectant El Barça ha d'arribar-hi primer. Per això, és que igual estem dient que assumint que passarà a la final... Clar, però que va tan bé, hi ha tants números que la gent està com, joder. Vale, si passa, que ja ho veurem, esperem que sí,
Buscarem solucions. Compreu l'entrada i després busquem Sobretot solucions. perquè nosaltres també el volem veure. De cop te'ns oblides de la lletra a mig concert perquè estàs celebrant un gol, saps? Si serà èpic, De fet, al Joan Dausà li va passar que va anar a Madrid. Sí, exacte. I també El li va clàssic a passar que va Madrid. coincidir amb el Clar, clàssic. sí, però de clàssics n'hi ha 2 a l'any, però una final Ja, de una Champions, final de Champions. ja costa més. Home, portem des del 2015 a 10 anys, eh? Això. Ostres. Per això. Que nosaltres també el volem veure, o sigui que buscarem solucions. Tio. I a banda de la final, podeu fer-nos algun spoiler del directe? Bueno, és un concert, o sigui, molt canyero. Epa, Ja hem posat les cançons, que la gent que vingui a descobrir el disc el descobriran en directe perquè crec que les fem gairebé totes, menys 2, em sembla, ara mateix. Una. Una? Una. Bueno, ell en vol afegir Després una us altra. començaré. Aquí estem començant una discussió que acabarà després. Es noten quines coses s'han parlat, bueno, podeu discutir en directe si No. voleu. I llavors, ja sé que a part que tampoc volem renunciar a les cançons que portàvem tocant fins ara, perquè són cançons que funcionen i ens agraden molt, i llavors hem fet allà un matxembrat de cançons bastant divertit, que la cosa no para, i és molt guai, la veritat. I, bueno, hi ha moments de tot, també. Sí. Hi ha moments que para i són molt emotius, realment. I és molt guai. Sí. És a dir, clínex preparats, també. Algun moment. Hi haurà la curva aquella que feu els artistes, que ens feu plorar, després ens feu saltar, després... Clar, home, això ha de ser. No sabia allò de la curva, però això hem de buscar algú. Bueno, bàsicament que ens feu estar dalt de tot i després baix, en la merda absoluta. Vull dir. Home, no estaria bé que sortíssim tots en la merda. Però sí que és veritat que hi ha artistes que acaben amb la cançó més trista i això a mi em genera una bajona. Clar. O sigui, jo crec que s'ha d'acabar... Jo vull acabar ben dalt amunt. sempre. No. Acabarem Acabarem a dalt. Massa dalt. I després aquí al backstage sempre parlem una cosa i és que trobem que falta una cançó sobre un tema en concret i és Sant Jordi. I és que sí que hi ha alguna cançó sobre Sant Jordi, però nosaltres estem fent campanya perquè algun artista català tregui una bona cançó ben de Sant Jordi. I jo tenia esperança en el vostre disc. No sé per què, una esperança completament irracional, però vaig pensar, potser els catarres fan alguna Però cosa. molt explícita de Sant Jordi. Sí. Un mínim més enllà de xarango dient... Amagada primavera. Clar. Ja. No hi ha res, tampoc és el dia de Sant Jordi. Bueno, vam voler fer de cop i volta com una píndola allà de Sant Jordi amb una cançó que es diu País Estrany. Sí. Home, sí. I que té parla de Sant Jordi, del cavaller i la princesa i tot això. Però sí que literalment parla de la país. llegenda. Home, no, potser de la llegenda no, O però del d'anar a dia... plaça Catalunya a no? comprar un llibre. Exacte, del dia de... Però Seria com molt- Si vols ser centralista és a plaça Catalunya. però que aquesta cançó realment parla de les curiositats d'aquest país, no? Entre elles les nostres tradicions, la nostra llengua i... Bueno, no és de Sant Jordi, no? Però està per allà. Ens vau deixar el vídeo el dia de Sant Jordi, més a més. Vull dir, Per això tenia jo una esperança aquí irracional. Ho vau fer molt bé i, a més, us feia molta il·lusió, no, aquesta col·labo? Feia temps que la volíeu. Sí, moltíssima. És que, a més, quan la vam escriure la cançó, quan ja la teníem la maqueta, ja teníem la col·laboració al cap. No? Jo sé com, aquesta cançó aniria molt bé amb en Roger perquè ell té molta entitat, és una persona que amb la seva sola presència desprèn moltes coses, no? I com que la cançó parla del país, anem a buscar una persona que està allà a l'arrel del país, no? I és molt maco. Déu-n'hi-do. I, clar, parlant de Sant Jordi, jo ara ja us llenço aquí vosaltres mateixos. Quan veurem els catarres al Palau Sant Jordi? El Palau Sant Jordi? Sí. Molt El Marcos ambiciós, és molt clar, la redacció No ho m'ha dit no tenim. ho han fet, ho han de fer. Clar. No ho tenim pensat, això. No? És que no sé, tio. Són moltes entrades, Ja, però jo vaig el 2019, el que vau fer el final de gira amb El la Sant Jordi Simfònica, el Sant Jordi Club, va ser espectacular. Sí. Jo em vaig imaginar allò amb 15-17.000 persones allà. Sí, bueno, ja. Jo crec que... Hazlo tu, no? Home, és difícil, tanta gent. Sí, És molta gent. És molta gent. Jo crec que això ha de ser quan ja dius, bueno, fins aquí, saps? O algun Al moment. final, no?, de la carrera, o així, no? Al final, o retornar d'aquí 20 anys, o no sé què, alguna cosa No, no així. ens feu això que estan fent saps tots per els què? grups de marxar i tornar. No, O sigui, si marxeu, farem marxeu, això. si no, us quedeu. Sí, ho farem. Però no, és que també és un agòbio, 100%. O sigui, és com molt gros, i el que mola realment és no sé, a mi em posa més la ras, saps, que el Sant Jordi Club, per exemple. O sigui, tot i que m'agrada molt el Sant Jordi Club, Clar. el rotllo de l'Apolo, quan vam fer els 4 Apolos seguits, era increïble. M'agrada més això a mi, però que molta gent i que tinguis que tu ficar-te aquí perquè si no se t'il·lumina, no sé què, ara apareixeran el foc aquí, és com, bueno, almenys disfrutar la cançó que estic tocant passa de tot, no? Ha de ser increïble i hauria de ser en algun moment de la carrera, però després ja no pots, nosaltres ja no podem fer res més, tio.
Seria el colofó. el tope, i tant. No, home, però en format així més petit també us mola i us hi sentiu còmodes, Som amb els catarres al backstage de Flashback i arriba el moment de jugar. El tema és que, clar, ja heu passat pel programa, ja us hem fet el test del safreig, llavors us fem el test del safreig VIP, dels convidats ja que porteu la pulsera i que heu vingut més d'una vegada al programa, d'acord? La primera pregunta és una por irracional que tingueu. Jo els ascensors, he pujat a peu. I els avions, no? També. I els avions. Has pujat a peu aquí? Sí. Perdona, són 9 plantes. 9 plantes? Mira, si ahir no hi hagués hagut l'apagón, hagués agafat l'ascensor, però ara ja sí que es treu un temps de dir a la merda. Però 9 plantes, que sí. Jo em vaig cansar moltíssim, i semblava un bulldog francès pujant les escales. No has vist que pujava com una mica atordit? Jo que he entrat, hola. Has arribat un pèl més tard i què li ha passat? Ha entrat demanant aigua ja. Sí. Ostres. Si pogués obrir jo, des de fora, Sí. pues, no. Si aquests antics que dius això amb una mica de força ho trenco Ho i puc pots sortir, aquests hi pujo. Però aquests tan hermètics no. Jo t'haig de dir que des d'ahir a l'apagón, avui també he pensat 2 vegades agafar l'ascensor, però l'he agafat, Però sí, tio, perquè és que he vist les notícies i penya que s'ha estat tantes hores als ascensors i tancats allà en el metro i el tren i tal, avui m'ha agafat una mica així, però no, l'he agafat, ja està. I de normal, alguna por irracional que tingueu? Home, jo la meva por històrica era tenir molta vergonya, i crec que tots, una mica, molta vergonya de parlar en públic i d'enfrontar-se a gent. En Jan diu que no. No, tu no, Bueno, vale, no. I crec que és una cosa que he anat superant a poc a poc, però sempre hi ha com el dimoni aquí darrere. Tu, Roser, compres igual que l'Eric? Sí, bueno, jo és veritat, al principi dels catarres també era com, ostres, ¿dónde me he metido, no? Però ara ja està. Jo me'n recordo que em Al cap d'uns anys deies, ja està. quan tocàvem, quan començàvem, hi havia molta gent, deies, és que tinc... M'agòbia pensar que si tinc pipí no podré anar a fer. I com vaig estar una hora i mitja aquí, que dius un piso, què? Què passa si tinc Però bueno, sempre faig pipí abans de sortir, Home, No, però és jo que sempre entra el pipí. Abans de sortir a algun lloc, on nosaltres alguna entrevista així en públic com vam fer amb vosaltres, jo vaig a pixar 3 vegades i no tinc pipí. O sigui... Clar, a mi també em passa, o sigui, és que no faig pipí, però Jo si no ho faig, a la primera cançó tindré pipí. De petit sempre els hi preguntava als meus pares, quan veia artistes sobre l'escenari, deia, i si esternuden? Saps? O sigui, si us ve un esternut, jo sempre tenia aquesta por. Però per vosaltres, En plan, ja... Estàs al mig de la El pipí no seria el cas. No, de cop i volta pluja daurada al concert dels catarres. És la sorpresa que teníem preparada per vosaltres. És aquesta la prova, aquest és el joc. Mare de Déu. Si veniu al ras... Pluja gas. Veurà 2 litros d'aigua abans. Algú que li caiguin 2 gotes de birra al cap es posarà nerviós ja. Quin horror, prou. Val, la següent pregunta és quin és el regal més estrany que us hagin fet mai? Hòstia. Mira, a mi... Un pot de pipí. Ui. No, home, no. A mi em van regalar l'any passat una mini banyera inflable de gel. Què dius? D'aquestes de futbolistes? Sí, com de ficar-te de recuperació, això. Sí, com una banyera inflable on fiques gel i aigua, llavors com te fiques a dins. I en teoria és per... Però si el que deu costar és aconseguir tant gel. Sí, No, però és que no cal que ho posis a 0 graus, però ja ho poses fred, ja es nota. Sí, En teoria és per recuperar-ho i tu fots les birres. No. Perquè refredin, no? Això fa uns anys ho hagués fet, Ara ja no, ara ja... Ara només Ara els peus. Ens hem passat el joc, ja. Després dels concerts allà dintre, tens imaginació, no? A l'hivern no ho he fet ni un dia, També t'ho dic. A mi una de les coses més curioses que m'han regalat, bueno, em van passar els Reis a casa meva, la meva família, Ui. és que em vaig independitzar, em vaig canviar de pis, val? Ja portava molts anys, 10 anys vivint fora, vaig canviar-me de pis, jo devia tenir uns 28 anys i em van regalar, amb tot el carinyo del món, però com una caixa, no?, amb paper de vàter, no sé, que hi havia tirites i tal, com un botiquín d'aquest. Va ser l'únic regal de Reis que em va tocar, tio. I tu et vas emprenyar, no? Guai, tio. Quina tristor, no? Quina tristor. Molt trist, El kit d'emergència. Sí, sí. Això en pandèmia... Però també bueno, vam que fer. ja en tenia jo de kit d'emergència. Preferies uns mitjons, no? Sí, sí. Ostres, Déu-n'hi-do. A veure millor, Però el faig servir menys, realment. Clar, tu allò Home, ja ho tens sí. gastat, no? Això sí. Jo estic pensant, no se m'acudeix a mi.
Bueno, i gent que amb tot el carinyo ens regala coses també. Uns pongos. Pongos, sí. Hi ha pongos molt guapos i els guardem tots en el local, Sí, els però guardem n'hi ha tots, altres això ho hem que de dir. dius, ara què, saps, amb això? Sí. Mica en mica us aniran fent fora del local, aquests pongos, per tant, aneu en compte, amb guardar. La següent pregunta és una cosa que a la majoria de gent li agradi i que a vosaltres no us agradi, una unpopular opinion. De qualsevol cosa, o sigui, és tan ampli el... Pot ser de moda, pot ser de música, de futbol, de cop i volta... Que a la gent li agradi i que nosaltres no. I que tu diguis, pues a mi em sembla que està sobrevalorat. Que sigui com Vox Populi, que sí, és allò i ets guai, saps? Llavors quedes molt malament, eh? Sí, Ja. A mi no m'agrada gent, o sigui, una cosa que no entenc com li pot molar a la gent, els desfiles de moda, tot el tema de la moda, de tot això, del... No sé, no ho entenc, no ho entenc. Perquè l'espècie de bossa de plàstic que porta la model no la veus portant-la algú pel carrer, no? O sigui, Potser? no, és com un art que no entenc. Saps què vull dir? O sigui, puc entendre la pintura contemporània, no? He estudiat disseny i em costa molt el disseny de roba, tot el tema de... No portes. No, és que no ho entenc. O sigui, no, ningú segueix molt i les Sí. tendències i els... No aniries allà a una desfilada del 080. Ja es veu que no. Tot de negre, eh? No, però que de puta mare que la gent li moli. Sí, sí, sí. A mi això em passa amb el Leroy Merlin. O sigui, aquest Millor tipus de lloc. botigues que conec amb molta gent que... Bueno, a vosaltres us encanta. I és un lloc que és que entro allà i m'agafa una tristesa. Ai, jo Sí, em és fred, és compraria un lloc tot. fred. No, no, sí, Sempre em fico penso, molt ojalà nerviosa. fos de la meva família aquesta empresa, tio. Saps? D'estar voltant per... un taladro aquí. M'agrada. M'atrau zero. A tu et molesta fins i tot, eh? Anar-hi. Sí, no sé, és que no m'atrau gens. Tot el tema obres i tot això no... Sí, jo estic una mica amb el tema de les compres. O sigui, anar de compres és una cosa que duro 2 botigues i a partir de la tercera ja no puc més. Aquí us hi trobareu. El teu equip Puc completament. anar amb tota l'energia del món, però al cap de 2 botigues ja no vull. És el límit, no?, les dues botigues. Si no vaig ja directe a lo que vull, no compraré res. I com més gran la botiga, Sí, més pitjor. m'agobia a mi, per Per exemple. què ho posen tot desendreçat? Per què no posen tots els pantalons en un lloc, totes les samarretes Perquè en un donguis voltes per allà. Exacte. Pues això és a mi el que m'agòbia. És que no ho entenc. Jo vull uns texans. A veure, aquests? No, pues jo vaig a un altre, no? Amancio Ortega, si us plau. Sí, Amancio. Això ho hem de resoldre. Quina és la meva càmera, no? Alguna vegada heu utilitzat ser una persona coneguda per aconseguir alguna cosa? A mi aquestes coses em fan molta cosa. Inclús quan m'envien, a vegades ens han enviat com productes i coses, jo mai ho... No m'agrada penjar-ho ni dir res. Perquè, no ho sé, no m'agrada. No, jo no m'agrada fer publicitat, llavors és com... Ho trobo horrorós. Per això ja no Et diu, m'envien a veure res. si has utilitzat que tu ets l'Eric dels Catarres per aconseguir alguna cosa. Ja, sí, però vindries a ser una mica això, no? L'Eric... Sí, soc dels que... perquè jo sí que he fet la típica de... trucar al restaurant, no hi ha lloc, i vale. Si al final us obre alguna taula, bueno, us deixo el meu nom, Gerard Piqué, tal, que no sé. De seguida donen taula, saps? És Que he broma, utilitzat no? un nom de famós, però no el meu. No. És No soc tan famós. És broma. Ah, seria boníssim, això! Però és un broma, truc, ho has fet algun cop Ho he segur. estat a punt de fer, un cop ho vaig intentar fer. I ja, com et Gerard presentes Piqué no, tu allà? Gerard no. Però vaig pensar, no? El típic, dius un nom aquí que es quedin com... Trucaran als 5 minuts dient, mira, al final sí que... Uah, increïble, No? eh? No ho feu ara. No ho feu ara. No us vull donar idees. No, nosaltres sí tampoc som... I l'última, nois, segur que us l'han fet molt, però una col·labo somiada, que encara no hàgiu pogut aconseguir. Hosti, és que jo crec que, bueno, jo per mi, per la meva part, jo crec que amb les col·laboracions d'aquest disc i l'anterior dels 10 anys, jo crec que va ser com... Vam fer la carta als Reis i tothom ens va dir que sí, saps? Llavors, superar el que havíem fet. O alguna col·laboració idíl·lica, que sapigueu que mai pugui passar perquè és un artista internacional, potser. Home, el tema que tots et responguin al missatge i et diguin sí, ha de ser com bastant gratificant, no? Sí, va ser molt guai. Està Lluís Llach, que estava retirat, saps? I va dir, vinc a gravar una cançó. Va fer uns xecs molt forts, Joan Dausà, Lluís Llach, bueno, tota l'escena. Figaflaues, tota l'escena valenciana. Llavors, clar, ara hauria de ser algú internacional, perquè amb aquests ja ho hem... amb els col·legues de l'escena ja ho hem fet. No sé. Italians? Amb Giovanotti. Giovanotti m'agrada molt. Giovanotti, no sé si ho coneixeu. I, bueno, és un cantant italià que mola molt. Seria guai, però preferia Lluís Llach, tio, realment. Ens quedem a casa. Bueno, amb Brian May, de Queen, amb el guitarrista de Queen. Seria guai.
Home, per fer la carta als Reis. Solaco, allà. Solo, a gent. No posem solos nosaltres. El puja Ben Son Boon al Coachella i l'ha de presentar perquè ningú aplaudia. No sé si ho vau veure. És que ja Fort, està és increïble. una altra història, sí. O sigui, hauríeu de dir, entre parèntesis, Queen, saps? Però és el que diu l'Eric, Posar- no li deixaríem fer cap solo. Què vols que faci? Bueno, seria una perruca allà, tio. No, és broma. Que no es És el flipi meu que no li ídol. deixaríem fer el solo, no? Vaig començar a tocar guitarra per ell perquè em flipava. Estaria bé, ja veuríem. Som amb els Catarres i toca fer l'últim joc, que és un joc que l'hem titulat A qui trucaríeu per, perquè bàsicament ens heu de dir a qui trucaríeu per la següent acció, no? La primera és a qui trucaríeu per cuidar-vos els fills. I ha de ser un grup o artista català. No nosaltres. Això se m'hauria de dir-ho. Per cuidar-me els fills. Igual els amics de les arts. Sí, Sí. perquè són pares, no? Perquè són pares i Saben se'ls veu com que- sants, no? Exacte. Teníeu molt clar de respondre entre vosaltres tres a qui li deixaríeu Sí, la eh? criatura. A qui deixaríeu entre Clar, clar. vosaltres? Cap. Ah, jo la Roser. Ah, bueno, jo a tu i a tu, a tots dos. Sí. I diu cap. És broma. A qualsevol. Sí, eh? No m'ho pensaria gaire. Tu també, Jan? Sí, però Qualsevol. més a la Roser. Més a la Roser. Sí. L'Eric et fotria els nens a la banyera aquella de gel. Clar, de cop te'ls trobes amb una hipotèrmia allallà. Hòstia, tu. Van a dir-lo del cubo de gel i ja. És així. A qui trucaríeu per fer birres fins que marxés el sol? Però també de fora de nosaltres tres. Els búhos. Ah, bueno, sí, clar. Birres i més birres. Però llavors no és fins que marxi el sol, és fins que torni a sortir, Fins segurament. l'any següent. L'any següent. A qui trucaríeu perquè us tragués de presó? Algú de pasta, algú tingui pasta, eh? No? Algú de pasta. Que, bueno, hi ha pasta i Que tingui influència. contactes, no? Com gent Bueno, o gent molt insistent. O sigui, De l'escena, eh? el nostre mànager, jo crec que el trucaria. No, però de l'escena vol dir grups de música, eh? Potser en Joan Algú Dausà. Oh. Té En Joan contactes, Dausà, coneix gent. mouria Coneix polítics, fils, jo crec. mouria fils, potser. Sí, És bueno. molt polite, saps? Sempre té la resposta correcta. Espera, que et connectarem amb Sí, aquest... que tal. et fa veure que et respon les preguntes i després no diu res. O sigui, és com una resposta que... És veritat. És actor, eh? És Llavors, això també- el tio i la juga. Joan Dausà. I tu, Roger, has dit el vostre mànager que també per pesat, sí. no? Bueno, no per pesat, Entès? sinó perquè bueno, jo crec que és una persona molt intel·ligent i és un conseguidor, sí, sí. O si no, en Joan i l'Eric, jo també, o sigui, crec que serien... No sabria ni per on començar-los. Ja t'espavilaries, perquè jo segur. crec que vosaltres dos sou molt espavilats. Mira, També. Sí. Confiem massa en vosaltres. Ho aconseguiríeu, És el que eh, fem, al final. confiem massa en els homes. mira. Per si de cas no comprovem aquest. No, que no ho haguem de comprovar, sisplau. A qui trucaríeu per fer una cançó d'amor molt ensucrada? No podeu repetir noms, eh? Els búhos... És que ja sabia que anàveu a dir Joan Dausà. Potser el Ginestar, no? Podria Ah, ser. sí, Ginestar. O en Nil Moliner. No sé, Nil No? Moliner. Mm. Nil Moliner, és que estic pensant. La Jules mola, eh? Està guai, la Jules. Imagino que els búhos no els trucaríeu per fer Però molt ensucrada amb el bon sentit, vull dir. Sí, sí. I a qui trucaríeu per consolar-vos després d'una ruptura? Clar, vosaltres no. No, ha de ser algú de fora. Bueno. Sí. El Figlaflaues per intentar animar la història. No sé. La fúmiga. La fúmiga. Ah, sí, la fumiga. Ai, l'Artur sembla que t'animi amb qualsevol cosa. Sí, jo crec, amb Sempre aquest està de bon somriure. rotllo. Jo crec que la fúmiga. La fumiga us trauria a somriure. I l'última, del test de qui trucaríeu, a qui trucaríeu per tirar-vos en paracaigudes? Home, Aquests nosaltres dos no. no. Perquè et deixarien sol. No, però no hi hauria manera de convèncer-los, Eric. Bueno, no ho sé. Jo No. jo crec que no. En Jan ho té claríssim, eh? És que a mi em Bueno, fan por els em fa avions, por. també. O sigui, ja no sabria com anar allà dalt. És difícil, no ho sé. A qui convenceria? Sí. Sí. Anar al llarg de grups de música? Sí. És molt complicada la pregunta. Jo crec que Figaflaues es tirarien. No? Potser sí, oi? A més, en traurien un videoclip i... Sí, això sí. Es fotrien a ballar allà a l'avió Sí. abans de tirar-se, en fi. Seria divertit, segur. No, els 31. Els 31. Ui, heu de pagar molts salts, de cop i volta. Ah, bueno, Són- ara hem de pagar nosaltres.
Ningú. Us ha sortit la vena, Ens ho han d'usar, doncs. No, què és un? Només. Doncs Eric, Roser i Jan, moltíssimes gràcies per venir al backstage de Gràcies. Flashback. Sí. Ja ho sabeu, que el 4 de maig estan esgotades per les escales de la catedral. N'heu esgotat dues, a més, oi? Sí. I el 31 queden aquestes 200 entrades per veure'ls a Rasmatàs. I després també hi ha... Tot el mes hi ha presentacions, o sigui, a Tarragona és a Valls, quin dia? El 24. El 24 i el 17 a la plaça de Bous d'Olot, però també estan exaurides a la plaça de Toros. Queda Valls i algunes del Rasmatàs. O sigui que, si voleu venir... Doncs afanyeu-vos. Afanyeu-vos. Moltíssimes gràcies i molta sort en paracaigudistes, nois. Moltes gràcies. Merci. Merci. Backstage, amb Marc Frigola i Mariona Córdoba.